Bona tarda, soc Guillem Alsina per al Mur Tecnològic des de l'estand de Sony del Mobile World Congress 2014 de Barcelona. Abans, en un altre vídeo, us he ensenyat el Sony Xperia Z2 que ha estat presentat en aquest mateix Mobile, el flagship de Sony, però ara us vull parlar d'una altra màquina. Es tracta del Sony Xperia M2, el que podríem considerar germà petit de l'anterior, si és que germà petit es pot considerar una màquina que va amb un processador quad-core a 1,2 GHz, perdoneu perquè ja sabeu que en tema de processadors, de memòria, de combinacions hi ha moltes possibilitats i evidentment ho he hagut de llegir de la xuleta que tenim aquí, que per cert està amb un tablet Sony Xperia Z o Z2, no estic segur, o sigui que molt vanguardista. 1 GB de memòria RAM, 8 GB de memòria d'emmagatzemament, targes micro SD fins a 32 GB. De fet, amb una màquina actualment ja podria ser fins a 64, però entenem que és un rang una mica més petit. Jo diria, i si em permeteu emprar una expressió castellana, que és un terminal chiquito però matón. No he trobat la traducció al català, o almenys una frase típica nostra que s'hi adapti, però realment és una màquina força potent, no és un entry level, diria que és una gamma mitjana tirant una mica cap a alta, no s'ho he dit abans, té 1 GB de memòria RAM. La veritat és que és una màquina molt ben dissenyada, veiem que té un disseny elegant, de fet, com tots els terminals d'aquesta gamma de Sony, i és una opció molt bona com a adquisició si no us voleu gastar els diners d'un Sony Xperia Z2, que és el top del top. Per cert, encara no hi ha preu de venda d'aquest aparell, perquè encara no se sap exactament en quins mercats i en quines dates sortirà. Doncs és una opció molt bona a tenir en compte. Petita fallada que li trobo, no porta la darrera versió d'Android, la 4.4 KitKat, sinó que ens hem de contentar, entre cometes, evidentment, amb una 4.3. De fet, sincerament, pràcticament amb una 4.0 la majoria dels usuaris ja en tindrien prou, i m'incloc jo mateix. Què porta a més la 4.4? En fi, evidentment, entre cada versió del sistema operatiu hi ha optimitzacions i petites cosetes noves, però per treballar en el dia a dia, al final el que notem realment és simplement si es compatibilitza amb una aplicació o altra dintre de l'Android Market. Evidentment, quan més alta sigui la versió del sistema operatiu que tinguem, més compatibilitat tindrem amb les aplicacions. 4.3 està força bé, la veritat, però, donat a les alçades a les que surt al mercat, hauria estat més desitjable una 4.4. Pel que fa a la interfície gràfica, podem veure quelcom molt elegant. És a dir, tenim la típica interfície de Sony que té poques variacions respecte a un stock Android, un toc d'elegància, típic, com ja he dit abans, de la marca japonesa, de fet, d'acord amb tot el que és l'estètica del telèfon. Sembla que no ho he comentat abans, però aquest terminal té una càmera de 8 megapíxels i té també tecnologia NFC. Evidentment, avui en dia ja en un rang de gamma mitjana i més aviat alta, alta entre cometes, com és aquest terminal, doncs ja la tecnologia NFC és no només necessària, sinó pràcticament obligada. Soc Guillem Alsina per al Mur Tecnològic des del Mobile World Congress 2014 de Barcelona. Moltes mercès.